Els ballarins ja dansen per les noves sales de la Caldera Les Corts, que ha obert les portes coincidint amb el Dia Internacional de la Dansa i que ha aconseguit transformar les sales de cinema en pistes de ball. L'antic Renau a Les Corts és ara un nou centre de creació de dansa i arts escèniques que s'incorpora a la xarxa pública d'equipaments amb l'objectiu d'esdevenir alhora un escenari de mig format per a artistes locals. Aquests nous espais que estan naixent amb un nou esperit, amb una idea com més d'optimitzar recursos, amb una idea més col·lectiva, de fer un esforç de grup, de compartir informació, recursos, coneixement, doncs penso que, bueno, que és una nova manera de funcionar, que no és només per la dansa, sinó que és pels nous temps que ens toquen viure. En aquesta nova etapa, la Caldera reneix com un centre obert per desenvolupar-hi obres i fer-hi recerca artística. La convocatòria per als artistes residents està oberta i, a més, s'hi ha establert la seu de l'Associació de Professionals de la Dansa a Catalunya. La Caldera ha estat també el punt de partida de les celebracions del Dia Internacional de la Dansa, que s'estenen arreu de la ciutat. En l'espectacle dut a terme al pati de l'Escola a Les Corts, tradició i modernitat s'han unit en un joc que mescla la sardana i la dansa contemporània.